Hola amics, sóc en Roger de Fotologístics i avui us parlem des de l'oficina. Us explicarem com importar les vostres fotografies de la targeta al Lightroom. Som-hi! Per començar, hem creat un Lightroom que no té absolutament res i li importarem les nostres fotografies de la targeta. Aquest matí he anat a fer unes quantes fotografies al High de Barcelona i el que farem serà descarregar aquestes fotografies directament al Lightroom. Per poder importar aquestes fotografies que hem posat al lector, només hem de clicar en el mode Biblioteca al botó Importar, a baix a l'esquerra. Acte seguit, les fotografies ens apareixeran ja disposades a importar. Hem d'entendre que el Lightroom funciona d'esquerra a dreta i de dalt a baix. D'aquesta manera, nosaltres podem fàcilment organitzar el nostre flux de treball. El primer que farem serà dir-li on són aquestes fotografies. Com veieu, directament ja ha llegit, ha trobat la meva targeta dins aquests discs que hi ha aquí a l'esquerra. Tant es pot accedir des d'aquí com accedir des d'aquí. Li podeu clicar al botó Expulsar després d'importar si ho creieu necessari. Un cop hem determinat l'origen, el que farem serà determinar què volem fer amb aquestes fotografies que tenim encara a la targeta. Les volem copiar com a DNG, les volem copiar, les volem moure o les volem afegir. Anem a veure què vol dir cadascun d'aquestes opcions. La primera opció que ens dona és copiar com a DNG. Què farà en aquest cas? Agafarà el nostre RAW de la nostra targeta i en farà una còpia al disc dur. Acte seguit, la convertirà a DNG i el RAW que ha copiat en primer lloc desapareixerà. D'aquesta manera, un cop ha fet aquest procés, tindrem la nostra targeta encara amb el RAW i tindrem un DNG al disc dur. La segona opció que ens dona és copiar, que simplement agafarà el RAW i el copiarà al disc dur. En acabat del procés, tindrem el RAW encara a la targeta i el RAW al disc dur. Com que estem treballant amb targetes externes, només ens deixarà fer les dues primeres opcions. Les altres dues, que és moure i afegir, només ens les deixarà fer si estem treballant des de disc durs. És a dir, l'opció moure el que ens farà serà agafarà un arxiu RAW i el mourà d'un disc dur a un altre disc dur. I el farà desaparèixer del primer. L'opció d'afegir no mou l'arxiu del disc dur, simplement l'afegeix al nostre catàleg. Tant podeu copiar com a DNG o copiar simplement. Això ja us ho deixo a la vostra elecció. Just a sota teniu diferents opcions. Tant podeu seleccionar totes les fotografies com només algunes de les que us puguin interessar incorporar. Normalment el que fem és incorporar-les totes. Els hi podeu fer una ullada ràpida per si en veieu alguna fotografia que directament descarteu i la descliqueu, per exemple. Es pot desclicar des d'aquí, pots seleccionar des d'aquí. Si voleu ampliar alguna fotografia abans d'importar, podeu clicar la tecla E. I si voleu retornar enrere, podeu clicar la G. Podeu ampliar les miniatures des d'aquest punt. Podeu seleccionar també quin criteri d'ordre li voleu posar. Com us comentava abans, anirem de dalt a baix mirant com incorporar aquestes fotografies al nostre ordenador. El primer que farem serà mirar l'administració d'arxius. Quin tipus de previsualització volem? Tot dependrà del que voleu fer amb aquestes fotografies. Si voleu treballar en el moment o voleu treballar-hi al cap d'uns dies. Si voleu treballar al moment, el més recomanable és treballar amb l'opció 1:1, que el que fa és una còpia a gran tamany JPG dins el vostre ordenador, de manera que quan vulgueu visualitzar-la no trigarà ni un segon a carregar. Si optéssiu per les altres opcions, cada cop que vulgueu ampliar una fotografia, trigarà uns segons a carregar-la. Penseu, de totes maneres, que això es pot programar a posteriori, que aquestes ampliacions al cap d'uns dies s'esborren. Però sempre es manté l'arxiu original guardat en el seu lloc. Crear previsualitzacions intel·ligents és útil si esteu viatjant o si esteu treballant en portàtil. Molt útil clicar a no importar suposats duplicats, sobretot quan estem treballant amb targetes que utilitzem diversos dies i que anem descarregant progressivament a l'ordenador.
El tema de les col·leccions ho tractarem més endavant. Pel que fa al nom de l'arxiu, jo us recomanaria que no deixéssiu el nom que ve per defecte a la càmera, ja que us podríeu trobar que diferents arxius tinguessin el mateix nom i us podria portar problemes després per localitzar-los o que un arxiu trepitgés un altre. El més recomanable és canviar-li el nom al fer la importació. En aquest cas, us recomanaria que utilitzéssiu uns paràmetres com aquests. Les vostres inicials, el nom de l'arxiu que ve de la càmera, jo li mantinc perquè cada càmera li tinc posat amb un codi diferent, d'aquesta manera només amb el nom de l'arxiu sé des de quina càmera he fet aquesta fotografia. I el número de la importació. D'aquesta manera mai hi haurà dos arxius amb el mateix nom. El Lightroom també ens permet fer altres coses en el moment de la importació. Per exemple, ens permet ajustar algunes coses de revelat, que si sempre feu amb totes les fotografies podríeu incorporar en aquest punt. Una altra cosa molt útil és que en les metadades vosaltres hi podeu afegir les vostres dades personals. En aquí trobareu diferents llocs on poder escriure els vostres nom, telèfon, adreça, si és que ho voleu afegir en les vostres fotografies. I per finalitzar, també podreu incorporar en aquest punt les paraules clau. Sempre que feu fotografies que comparteixin un mateix criteri, ho podeu posar en el moment d'incorporar-les en el Lightroom. En aquest cas, les fotografies estan fetes a l'hivernacle d'Horta. Posarem una coma i un espai i totes les fotografies que he fet avui al matí, perquè només he fet uns 20 minutets, són de becs de corall. Fent-ho així, totes les fotografies que incorporarem en el Lightroom ja tindran les paraules clau que hem especificat. El que farem a continuació serà seleccionar el lloc que volem que les nostres fotografies es copiïn. En aquest cas, les posaré en aquest disc dur dins la carpeta tutorial i les organitzaré per data. D'aquesta manera, ràpidament les trobaré, ja que he posat, per una banda, què són les fotografies, on les he fetes i la data que quedarà classificada per les carpetes. Un cop fet tot això, ja podem importar, però sobretot tingueu present quina de les opcions heu seleccionat a la part de dalt de la pantalla, ja que si cometéssim un error en aquest punt, podria fer que totes les fotografies que tenim aquí es desplacessin d'un lloc a un altre de l'ordenador i després ens costaria localitzar-les. Doncs som-hi, anem a importar. Com veieu, a la part de dalt veureu que comença a fer la importació de les fotografies i ens aniran apareixent a la pantalla. És un procés que pot trigar una estona, ja que li hem dit que faci les importacions 1 a 1. Això farà que faci aquestes grans exportacions, ara trigarà una estona, però a l'hora que nosaltres volem revisar les fotografies una a una, ens serà molt més ràpid. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'agraden els nostres continguts, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal i no et perdis ni una activitat activant la campaneta. I recordeu, mostrem la natura per conservar-la.